ir a los gatos viejos. Gatos viejos no de por aquí. ¿Qué folla más pega tomate? Gatos viejos. Ahí está todo. ¿Qué folla más pega tomate? Más tremichoro. Ni lloro. I Migui sí que te la treia. Home, que vaig a dir que para 10 minuts esperava. Per què no? Home, tu hem esperat molt, ja sé. Me l'acompanyat-te. Sí. Tu, què llevant? Senta-me tots i així, no? Adéu. Dos, Jo tenia pas... dos, t'has dit dos, hòstia. Dos, tres! Ara no em sap de res. Com va la maquineta aquesta, che? Ja com està la motivació. Ara ja més rígida. No ho veus? Tira-li! A ver! Tres voltes ja, en un any. ¿Por qué? En un any tres voltes, tio, va rebentar ja. ¿Cuántas voltes de campana haurà pegat Juan Pedro? Ja m'ho veig, ¿Qué se le va algo, veus? Qui és? Òscar. Has gravat? I no serà l'últim! Ja està acabat. Quin és el decret? Anem molt fort. Jo me'n recordo que estava Ahir pujant. davant... Ara compten cobertura i que el pivolt, o sí? Si ha pillat alguna pedra en el pis, l'haurà passat. Òscar, alta que no tinguis pujar a fer de boca a boca, eh? És el de Juan Pedro. Però clar, el Juan Pedro estava tocant a mi aquí. No tenia cobertura, ja no està a tope de cobertura. Ara, però a tope. A mi m'ha agarrat vértigo, que m'ha agarrat una penya i no podia soltar més. A mi el que m'ha agarrat és així. Ja m'han gravat, ahir, això, com vídeo meu. M'ha agarrat O ha sigut foto? una rampa. Ja havia venido, ¿no? Esta botella l'havia No, normal, jo no vaig a marxar. Què ha passat, Òscar? L'arreador en 100 metres. No, ja també. Quan ha vingut, Està gravat. seria davant, al final de la senda ja quasi ha vingut